Soc l'Adriana, soc la professora d'Història, Formació Miró, i ara us explicaré dos dels exercicis que us poden sortir a la CL i que poden ser els que us costin una mica més. Pel que fa a l'exercici 1, és una anàlisi crítica de fons. És un exercici que consisteix en dos textos que s'han de comentar les seves idees principals i després fer una petita redacció relacionant-los i contestant a qui es demani a l'enunciat. Llavors, el més important d'aquest exercici, i que també és la seva dificultat, és la brevedat. No hi ha molt espai i s'ha de respondre a l'apartat A i l'apartat B, que és el comentari de cada text, en unes 50 paraules aproximadament. Això són unes 5 línies. Per tant, s'ha de ser molt breu i s'ha de saber molt bé quines són les idees principals que s'han de destacar d'aquell text. Per exemple, amb un parell d'idees clau o els elements més importants d'aquell text ja és suficient. A la pregunta, a l'apartat C, que és relacionar els dos textos i respondre una pregunta que es faci a l'enunciat, també s'ha de ser breu, unes 100-150 paraules, i és important saber contrastar els dos textos o comparar-los o respondre bé el que se'ns demana a l'enunciat. No s'ha de fer una redacció sobre el tema sense mencionar els textos que s'han comentat a l'exercici i tampoc s'ha de parlar exclusivament dels textos, perquè això és el que ens demanen a l'apartat A i B. I bàsicament això seria el que s'ha de fer a l'exercici 1. L'exercici 3 es diu descriptors d'un glossari i bàsicament consisteix en fer una redacció de tema. És més com un dels exercicis més tradicionals, més semblants al model anterior, i bàsicament a partir d'uns conceptes claus que ens posarà l'enunciat hem de desenvolupar un tema. Llavors, hi ha una llista de possibles descriptors que poden ser útils per practicar, però bàsicament el més important d'aquest exercici, el que ens estan demanant, és explicar un concepte de forma transversal. Això vol dir agafar aquest concepte i explicar-lo en un llarg període de la història o fins i tot en tot el temari. Potser a l'examen ens especifiquen en quin període volen que expliquem, però per exemple podria ser la violència política i social a finals de la Guerra Civil i a inicis del franquisme. Això podria ser un tema, però també ens podríem parlar del militarisme i comentar aquest tema en tot el període del temari. Llavors, coses importants a tenir en compte per aquest exercici. Són conceptes clau que han sortit al llarg de les classes, però no han sortit directament, és a dir, que s'ha de pensar una miqueta. Aquest és l'objectiu de l'exercici, no? Saber explicar els canvis i continuïtats d'aquests conceptes al llarg de tot el temari. Una altra cosa molt important i que s'aplicaria tant a l'exercici 3, a l'1 com al 2, que també és una redacció, i que es pot aplicar a qualsevol examen, a qualsevol assignatura on hi hagi una pregunta de redacció, és fer un esquema inicial. Jo recomano això perquè fer un petit índex o esquema inicial ens permet ordenar les idees, saber què és el que volem posar i abans de posar-se a escriure tenir molt clar què és el que direm. Si no, després, si no fem això, pot passar que hi hagi una redacció pobra, que no és coherent, que no està tot ben explicat, o que parlem d'un tema al principi i després el recuperem al final perquè ens hem oblidat. Llavors, fer aquest esquema final amb els punts principals que volem respondre a la pregunta ens ajuda a no oblidar-nos de res i a fer un text molt millor. I bàsicament això seria els exercicis que poden costar una mica més a la CL d'Història.